jo vull que ja està. Va, Marcel, i ara tenim el senyor Carles Balanyà. Què ens has preparat en aquest en detall? Doncs tenim el Carles Balanyà perquè ens expliqui quins són les seves dificultats o problemes que es troba en desplaçar-se amb autobús entre Tarragona i Reus. Bon dia, Carles. Bon dia. Com ens podries explicar aquest problema que tens habitualment amb els autobusos de Tarragona a Reus? Miri, jo visc a Tarragona i tinc amics i família i volia anar sovint a Reus, però em trobo que cada vegada que vull anar a Reus amb la companyia hispano-igualadina Bombús, doncs que els autocars que van venint o no són adaptats o inclús els que estan adaptats no funciona la plataforma mecànica. Inclús últimament estan fent una cosa que els que són adaptats en plataforma mecànica a l'espai que hi ha dintre perquè puguis estar dintre amb la cadira de rodes els ocupen en seients, els anclen allí, o sigui que tampoc pots pujar. La veritat és que ja no sé què fer, perquè cada vegada que vaig a Reus me passen les cares d'anar perquè estic esperant 3-4 autocars, inclús ha hagut algun dia que no he pogut ni anar, perquè els 4 autocars que hi havia en aquesta línia cap era adaptat. N'hi ha un de nou que també han fet el mateix de posar seients, no? Sí. Inclús, miri, aquesta companyia, des que la va adquirir fa uns 3 anys o 4, Montbus ha anat a pitjor. Abans, quan era hispano-igualadina, havia 3 autobusos de pis baix, que la plataforma és manual, que la treuen en uns segons, i aquells no tenia cap problema, perquè jo mai falla i anava perfecte. Però després ho va adquirir Montbus i des de fa 3 anys, en lloc de millorar, que és el que esperes, que tot vagi millor en qüestió d'accessibilitat, aquesta companyia ha anat a pitjor. Va començar a eliminar aquests autocars, els ha destinat a altres línies o no sé on, i n'ha ficat uns d'immensos de llarg recorregut, que són altíssims perquè tenen grans maleters, no? Que no és... A veure, la línia Reus-Tarragona és com una línia urbana, perquè són 2 ciutats que estan a 10 quilòmetres i ja ho sap, i són entre les 2 ciutats potser són quasi 200.000 o 250.000 habitants. Doncs en una línia urbana han ficat uns autobusos de llarg recorregut, altíssims, molts no tenen ni plataforma i els que tenen plataforma no funcionen, o el que fan últimament, estan entrant asientos al lloc reservat. O sigui, ja m'he ficat en contacte amb la Generalitat, amb la companyia és impossible, perquè no tenen gens de... no són receptius a aquest tema, que diuen que no, que ells ho tenen tot adaptat i no hi ha manera, i ja no sé. I no sóc jo l'únic que li passa això, tots els companys que sé que van de Tarragona a Reus els hi està passant el mateix. I vostè agafa sempre la mateixa línia d'autobús? Només hi ha aquesta, només hi ha la de Reus de Tarragona. Bueno, per anar de Reus de Tarragona només hi ha aquesta. El que jo agafo també sovint, que això sí que ho faig sovint perquè no tinc cap problema, és per anar de Tarragona a Cambrils, de Tarragona a Salou, que és la companyia plana. Que és l'altra cara de la moneda, oi? És l'altra cara. Aquesta companyia, com és l'OICI, que és el que tothom espera, fa 4 o 5 anys la majoria d'autobusos no eren accessibles o fàcils, o sigui, a poc s'han anat fets accessibles, i ara doncs fa 2 anys doncs, que la veritat, gairebé tots els autobusos són accessibles, són de pis baix, no tens problema per anar d'aquí de Tarragona a Salou, de Tarragona a Cambrils, la línia que fa l'autocar plana ha millorat i moltíssim. I el que esperaves, i el que esperàvem tots, que l'hispano-igualadina per ser el mateix, que d'haver que estava anés a millor, anava a pitjor, però pitjor. Mira, l'altre dia, el 30 de setembre, volia anar de Tarragona a Reus. M'arriba un autocar de l'hispano-igualadina. Posava que era accessible, el distintiu, tot això. Tenia la plataforma elevadora, però dintre hi havia 2 asients anclats, i el xòfer diu, no, si aquí no pots no hi caps, espera el següent. Aquest és un autobús nou. Un autobús que era accessible, però no és d'aquests de pis baix, són d'aquests amb plataforma mecànica, però ja em va dir, no hi havia lloc a dintre. Han ficat seients, o sigui, no tens lloc per estar dintre.
el lloc hi és, però i ells hi claven seients i els fan allí. Clar, perquè els dies més negoci tindré una persona sentada que ja tindrà una cadira de rodes. El que no entenc una cosa, Carles, que aquests autobusos passen uns ITVs i les ITVs ho miren tot, i això donem fe de que se mira tot. Quan van a l'ITV treuen els exacte, correcte. Això no té... Són asientos que estan carregats a terra, que en 20 minuts se treuen. Que per supost el xòper no te'l pot treure. Amb aquests autobusos que va després d'un de venir l'altre no s'entendrà allí 20 minuts traient-lo i on el deix. Ja, però això és censurable. Quan van a l'ITV, per supost que ho deuen treure. Per això. Doncs t'esperes els autobusos, un que no pots pujar, el següent te passa el mateix, els xòfers no tenen cap protocol d'avisar la companyia ni res, simplement te diuen espera't el següent, o sigui, no veus ni que truquen a la companyia ni que diguen, escolti, que aquí hi ha un usuari que no pot pujar, feu alguna cosa, o sigui, no tenen cap protocol, o sigui, la companyia és molt poc, no és gens receptible, inclús ha anat a pitjor. Esperem que en la reunió amb la Generalitat se pugui aclarir alguna cosa, oi? Jo confio en territori celeste i mobilitat perquè amb la companyia no hi pots confiar gens. Bueno, però la Generalitat ha de posar els medis de fer complir la normativa. És això el que espero. Ja hem tingut una reunió directament amb ells, ara el dia 17 tinc una altra reunió que serà a 3 bandes, amb la Generalitat i després també la Generalitat ha fet venir o farà venir un representant de la companyia. Jo amb la companyia mai he pogut parlar, perquè no... Mira si el calado d'aquesta companyia, que un dels autobusos aquests de pis baix, que són de rampa menor, que és quasi bé els únics que pots pujar, doncs van posar, que abans hi havia 4 seients al lloc reservat, hi ha 4 seients d'aquests abatibles, tipus com els dels cinemes, que si no va ningú amb cadira, doncs s'abaixen i pot seure igualment, no, la gent. Doncs va treure aquests 4 seients abatibles i en va ficar 4 de fixes, al lloc reservat. Amb això me sembla que ja està tot dit, no? Sí. Carles, bon dia. Bon dia. A veure, aquí la companyia és una mica impresentable amb aquesta manera de funcionar. Totalment impresentable. Vull dir, és una manera impresentable d'anar per la vida, però aquí també crec que falla la inspecció de la Generalitat. No només s'ha d'inspeccionar quan portes el vehicle a l'ITV, sinó que hi ha d'haver un servei d'inspecció que tot això ho quedi reflectit, vull dir que no es compleix la llei. És que simplement només que tinguessin un dia que volguessin enviar aquí a l'estació d'autobusos, un inspector de la Generalitat o un d'això, i veuria in situ el que està passant. I tant. I és el que li proposaré, però a veure com sortirà la companyia. M'agradaria... Jo penso, a veure, si aquesta línia de Reus a Tarragona, que màxima afluència d'autocars, poden estar, suposa, uns 4 autocars, que és quan va cada 20 minuts o així. No té cada companyia 4 autocars que siguin accessibles? M'agradaria ja, per anar acabant una mica, com creu vostè que es podria solucionar un problema com aquest, no? Què és el que s'hauria de fer perquè fossin realment accessibles aquests autobusos? Doncs és autobusos de pis baix i amb plataforma manual. És el que hem fet a l'Autocars Plana, que els han ficat gairebé, i són autobusos amb molta capacitat. Són aquests autobusos. Vull dir, tenen la mateixa capacitat de viatgers. No poden dir que l'autobús de pis baix té menys capacitat, té la mateixa capacitat o més. L'altre dia vaig preguntar amb un autobús d'aquests del Plana, que vaig anar a Salou, i em va dir, crec que 52 sentats i 22 de peu. Ho hem de deixar aquí, però el temps se'ns està tirant a sobre. És increïble. Carles, doncs, moltes gràcies i per donar-me suport i ja veurem si això. Gràcies a vostè. Perquè te sents amb una impotència que dius, i en ple segle XXI que encara la cosa vagi així, no? Miri, només per acabar una cosa. Hi ha companys que tinc a Reus, que per venir de Reus a Tarragona van de Reus a Salou, mira si és fort, amb Autocars Plana, i de Salou a Tarragona amb Autocars Plana, perquè és l'única manera d'arribar a Tarragona. Perquè aquests senyors són d'aquells que diuen que tots els caminos conducen a Roma. Sí, però sap el que és allí? Ja ho sé, no, és broma. Però diu, encara és pitjor. És una broma irònica, Carles. Sí, no ho entenc. Però vull dir, encara és pitjor, me diuen els companys, esperar 3 o 4 autocars d'aquests de l'Hispània, i per almenys vas d'aquí a Salou i de Salou, però dic, tens de donar més voltes que... Carles, no tenim més temps. Moltes gràcies, Moltes gràcies. A reveure. Adéu. Molt bé. Gràcies. Adéu.